Unilever té un compromís social, no? A part d'empresa que ven els seus productes, té un compromís social molt important i cada marca desenvolupa una sèrie de tallers o d'eines per ajudar a la societat. I en aquest cas, Tulipan amb els esmorzars i Signal amb la higiene bucal fa aquests tallers per nens per ensenyar-los a què esmorzar és important i a què rentar-se les dents és important. Ells sabien que s'han de rentar les dents 3 vegades al dia, si no pot ser 3, 2, que s'han de raspallar durant 2 minuts, també n'eren conscients molts d'ells, i el com raspallar-se no hem comprovat si en sabien, però els hem ensenyat com fer un bon raspallat de les dents. I els ha quedat bastant clar tant que esmorzar és molt important, però també que no poden sortir de casa sense raspallar-se les dents. Si no ens rentem les dents, podem provocar com una càries. Tenim que rentar totes les dents, per aquí també. I la llengua també, perquè queda menjar per la llengua també.